La seu del districte Vessants-Montjuïc està d'aniversari. Aquest edifici d'estil eclèctic, a mig camí entre el modernisme i el noucentisme, fa 100 anys. I no només destaca pel seu valor arquitectònic, sinó també per tots els moments de la història de Catalunya que ha viscut. Aquí es va rebre la flama olímpica el juny del 92. A les primeres reclamacions dels veïns a Espanya Industrial, etc., doncs van venir els veïns aquí a demanar la dimissió del últim alcalde del franquisme. Aquí es va atendre doncs, el Francesc Cambó quan van atemptar contra ell just aquí a la cantonada l'any 1907. Per celebrar el centenari, l'Ajuntament ha editat un llibre del cronista sencenc Albert Torres sobre la història de la seu. S'ha presentat a la sala de plens, un espai que ha estat totalment rehabilitat per a l'ocasió. Podem imaginar-nos com era aquesta part de l'edifici ara fa 100 anys quan es va acabar de construir. De fet, el procés d'intervenció de construcció va marxar uns anys, però fins al 1915 no es va inaugurar. Per tant, avui tenim, celebrem doncs, que posem en valor el patrimoni o una part del patrimoni més important d'Hostafrancs, del barri on estem, i de Sants-Montjuïc i de la ciutat de Barcelona també. Entre tots els elements de la reforma hi destaquen els esgrafiats, que han recuperat el seu esplendor original, els espectaculars vitralls de Francesc Labarthe o la gran escalinata d'accés a la sala de plens, elements que, segons l'Ajuntament, podrien convertir la seu en un punt d'atracció turística.